I ara una altra bona notícia per a l'esport ebrenc, ja que tot i no van poder estar a la regata per la lluita dels metalls al Mundial de Belgrat, però Aina Cid i Esther Briz van aconseguir el seu objectiu de classificar-se per disputar l'estiu del 2024 els Jocs Olímpics de París, on també hi seran les germanes Antonia Melita Abraham amb celebració de Xile dirigida pel tècnic ampostí Bienve Front. Per a Aina Cid, amb 29 anys acabats de fer, seran els seus tercers Jocs Olímpics, després d'obtenir el diploma olímpic a la final del 200 de timoner a Rio de Janeiro 2016 i les de 2021 a Tòquio. Per a la seva nova companya d'embarcació, l'aragonesa de 23 anys, Esther Briz, serà la seva estrena en uns Jocs Olímpics. La parella de la selecció espanyola van aconseguir el passaport a París amb solvència, finalitzant en segona posició de la final B, en què es classifiquen les 5 primeres, ocupant, per tant, el 8è lloc.